Anem a fer el ball el de Fiddle, ball de Little Angels, fet pel David, Illes, del concurs del 2021. Va quedar en tercera posició. Un ball molt interessant. Vinga, som-hi? Vinga. Aquest ball té diverses parts. Començarem amb la intro, que la farem dintre del ball, també. Val? La intro, comencem amb el ball saltat, kick, cross, kick, amunt i un jazz box. Jazz box, dos, tres, stop, cap a l'esquerra, kick, cross, kick, amunt i el jazz box de dretes, jazz box, dos, tres, stop, up. Anem cap a l'esquerra, kick, cross, kick, creuem, jazz box, dos, tres, stop, que hem fet a l'esquerra, i ara cap a la dreta, kick, cross, kick, creuem, jazz box, dos, tres, stop, up, atenció, obrim, creuem, girem. Això seria la intro. Vale? Anem a fer-ho ara comptant una mica més de continuïtat. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, pes a l'esquerra, sí? Això és la introducció, 36 caus. Vinga, anem per la part A, 7, 8, kick, hook, kick, kick, rock, que estem, pas, temps, pas, mitja volta, pivotada, punta, mitja, punta, mitja, kick, stop, talons, i girem, saltem, saltem, darrere, hook, davant, puntem i punta, rolling, ball, rock, estem, un quart, dreta, amunt, esquerra, amunt, rock, un quart, rock, mitja, poster, estem, rock, estem, un quart, esquerra, amunt, dreta, amunt, rock, un quart, rock, mitja, slow, coast, step, temps, stop, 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 temps. Això seria la part A. No comptar-la? 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Part A, 68 caps. Anem pels tacs. Tac 1, tac 2, tac 3, però tac 8 a 2 tenen moltes coses al cul. Vale? Tac 1. Suïda dreta, suïda d'esquerra. Kick, kick, rock davant, rock darrere, stop. Dret d'esquerra, dret d'esquerra. 16 caps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aquest seria el tac 1. Tac 2. També 16 caps. Faríem suïda, suïbet, i ara fem una volta amb hitch, amunt, baixem, amunt, baixem, i empalmem amb el part dels talons i el rot davant darrere, patada, patada, davant, darrere, i un stop. Val? Això seria el tac 2. Notem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vale? Ja tindríem el tac 1 i el tac 2. 16 caus cada un. Tac 3, 36 caus. Posició inicial, sempre davant, sempre. Punta, baixem, punta, baixem. Punta, mitja, pas, mitja, punta, baixem. Bodybuild. Bodybuild, cap a l'esquerra. I bodybuild cap a la dreta, un quart. Bodybuild, un quart. Començarem de nou. Punta, baixem, punta, baixem. Punta, mitja, pas, mitja, punta, baixem. I ara el bodybuild, recuperem paret, bodybuild i bodybuild, allò. Va, anem a comptar-ho.
7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 36 paus. Anem per la part B. Part B. 7, 8. Obrim, aixequem esquerra. Obrim, aixequem dreta. Davant, amunt, amunt, baixem. Temps. Sobre la dreta, volta a l'esquerra, sencera. Volta cap a l'esquerra, sobre l'esquerra, volta a la dreta. Volta a la dreta. Seguim. Patada, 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 creuem, patada, creuem i punta. Ens quedem aquí amb la punta i ara fem rocs. Roc darrere, roc darrere, puntada, puntant, puntada, mitja. I ara ve el xafa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Repetim això. El xafa, recordeu. Dreta, esquerra, dreta, ajudem, dreta, esquerra, dreta, escala i baixem. Temps. Continuem. Patada de canya, patada, patada, roc, estem i un pas, temps, volta sencera, esdai i un, estom, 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 estom. Això seria la part. Anem a fer la continuada. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 68, caus. Per A 68, perdoneu, per B 68, sí? Intro 36, tac 8, 16, tac 2, 16, tac 3, 36. I això és tot, val? Quina seria l'estructura? L'estructura seria intro A, tac 1, B. Segona, intro A, tac 2, tac 2, B. La tercera, tac 3, A, B,